sempre he sabut que em volia dedicar a la comunicació, però no sabia molt bé exactament a què. Llavors, aquest any i mig en comú m'ha servit totalment per decantar-me per un grau o un altre i he decidit que la comunicació digital és el que més m'agrada i estic molt contenta.